Es comunica que aquesta vesprada a les 6 a la Casa de la Cultura Teatre Infantil amb l'obra Dràcula, una comèdia musical. Podrà comprar les entrades a partir de les 5 de la vesprada. Repetic. Es comunica que avui diumenge a les 6 de la vesprada a la Casa de la Cultura Teatre Infantil amb l'obra Dràcula, una comèdia musical. Podran comprar les entrades a partir de les 5 de la vesprada.